Tarragona 100%. Ricard Lahoz. Avui a la Tarragona 100% volem fer una referència a les eleccions a la Comunitat de Madrid que se celebraran el proper dimarts 4 de maig i que estan creant doncs una tensió política segurament mai vista o com a mínim desconeguda els darrers anys a la política madrilenya i en general a la política espanyola. I per això hem decidit convidar el programa a un periodista de Tarragona que viu i treballa a la capital espanyola ja des de fa 12 anys. És l'Aleix Poblet, que ara treballa al programa Madrid Directo de Telemadrid. Aleix Poblet, bon dia, què tal? Hola, bon dia, Ricard, molt bé. Com estàs per Madrid? Bé, i pel que sembla... Bueno, en dues situacions, eh? Pel que fa al tema pandèmia millor que vosaltres, pel que fa a tema polític una mica més complicat. Aquí vivim entre dues seccions. Uh-huh. Escolta, parlem una mica de política. S'ha creat una tensió política els darrers dies especialment. Això és realment així? Sobretot l'episodi del debat de la cadena SER amb la sortida del candidat Pablo Iglesias, amb l'actitud de l'extrema dreta de la candidata de Vox. Aquesta tensió política que traslladen els mitjans de comunicació a tot Espanya, és realment així? Se sent així a Madrid? Sí. Sí, totalment. Des del dia del debat de la cadena SER, la percepció al carrer ha sigut molt, molt canviant. Sobretot s'ha notat moltíssim la mobilització de l'electorat d'esquerres, la gent d'esquerres que moltes vegades doncs dona aquesta lluita política a Madrid per perduda sempre, perquè sempre s'ha dit doncs, que Madrid és de dretes i que no s'aconseguirà mai. Fins i tot és un dels espots electorals de Unides Podemos, de la formació de Pablo Iglesias, en què moments el podem escoltar a la televisió o a les ràdios d'aquí, que aquest lema, no? Doncs sembla que Madrid és de dretes i que això no es pot aconseguir. Des d'aquell dia, des del debat a la cadena SER, que ens va deixar a tots sorpresos tot el que va passar i que, a més, va ser només el començament d'aquell debat i la tensió que hi havia entre Pablo Iglesias i Rocío Monasterio, doncs va haver un canvi al carrer. Hi ha molta gent que va començar a parlar molt més d'aquestes eleccions. Semblava que el partit estava molt més obert. Molts periodistes i molts mitjans van dir que totes les enquestes que s'havien publicat fins al moment doncs ja es podien llançar la brossa i començàvem de zero una altra vegada. Fins i tot el Partit Socialista va canviar el seu lema, ja no es parlava només de Madrid i sobretot de la ciutat de Madrid, que és on es centralitza absolutament tot, perquè aquí la Comunitat de Madrid està molt centralitzada amb la capital i la resta viu a través d'això, però aquí ja va canviar el lema, com us deia, del Partit Socialista i ja va entrar la paraula democràcia. Aquí ja entrava el tema democràcia. Crec que es va traspassar una línia que no s'havia d'haver traspassat mai, que és el posar en dubte doncs, les amenaces, siguin les que siguin i cap a qui siguin, i això doncs, va generar un punt d'inflexió que va canviar totalment. Què passarà el 4 de maig? Doncs ja ho veurem, perquè encara queden uns dies i és molt canviant absolutament tot aquí a Madrid i a més tenim un Partit Popular que en sé que entra, en sé que surt a la carrera, que per a veure si li pot fer mal o no li pot fer mal i veurem què és el que passa. Però que la campanya ha sigut més curta i que va començar el dia del debat de la cadena SER, jo ho tinc molt clar. Uh-huh. Parlant del que pot passar el proper dimarts, dia 4, clar, les enquestes uh-huh. apunten a una victòria clara d'Isabel Díaz Ayuso, però també amb un empat, uh-huh. podríem dir, entre les esquerres i les dretes. Pel que deies ara, tu preveus una mobilització del vot d'esquerres que potser estava desmobilitzat al principi de la campanya? Sí. Potser no fins als nivells de poder arribar amb aquest empat. Jo no tinc tan clar que aquest empat pugui ser tan real. O sigui, tinc molt clar que Isabel Díaz Ayuso guanyarà les eleccions, però veurem quina forquilla no li queda per arribar al que ella vol, que és la majoria absoluta, que jo no crec que l'aconsegueixi, però podria ser que sumés amb Vox i que llavors l'esquerra, per molt que mobilitzi el seu electorat, doncs no acabi d'arribar a poder fer ombra a aquest pacte de dretes. Veurem què és el que passa. Queden encara uns dies. Sobretot la formació de Mas Madrid, que és relativament nova i que ja va tenir quota de govern, que era l'alcaldessa de Madrid, Manuela Carmena, que va ser doncs, com un gran canvi a la ciutat
i que després doncs, no es va poder revalidar per al pacte entre el PP, Ciutadans i per fora, que hi va entrar Vox, doncs veurem què passa amb Masmadrid. Totes les enquestes li estan donant que puja, que fins i tot algunes li diuen que podria sobrepassar el sorpasso, aquest que ens agrada tant als mitjans parlar del sorpasso de Masmadrid al Partit Socialista. Jo no tinc tan clar que això es pugui arribar a succeir, que pugui arribar a passar, però sí que és veritat que està pujant molt. Mònica García, que és la candidata de Masmadrid a la presidència de la Comunitat de Madrid, està calant molt bé entre l'electorat d'esquerres, fins i tot li està traient vots, crec jo, que Pablo Iglesias, que era, entre cometes, doncs, el seu principal competidor dins del seu mateix, el seu mateix espai, però fins i tot també li està guanyant terreny al Partit Socialista. No sé fins a arribar a ser la primera força entre les esquerres, però sí que està creixent. Ja et dic, queden encara uns dies de campanya per arribar a veure si les esquerres poden mobilitzar tant el seu electorat, que no és que no existeixi, que sí, jo crec que sí que existeix, però és el que et deia, que el missatge d'abans, el de Madrid és de dretes, i aquesta sensació ha calat moltíssim entre la societat de la Comunitat de Madrid. Escolta, i et pregunto com a periodista pel tema del tractament dels mitjans a l'ultradreta, perquè aquí a Catalunya també n'estem parlant molt d'això. Ara, per exemple, Vox és la quarta força política en el nou Parlament de Catalunya que s'acaba de constituir, però des del punt de vista periodístic, des del punt de vista dels mitjans, s'ha donat un tracte potser no adequat a l'ultradreta fins ara, i en fi, ara tenim algunes d'aquestes conseqüències, com el que vam veure en el debat de l'altre dia. Quina opinió tens tu com a professional? És complicat el tracte que se li ha de donar a una formació com aquesta. Crec que s'hauria de diferenciar una mica entre els mitjans públics i els privats. Crec que els públics doncs, tenen una obligació d'una formació que té representació a les institucions, no de govern, però sí a les institucions, doncs haver de donar un espai perquè crec que és just. Però els privats és diferent. Com s'hauria de tractar? Recordo, crec que fa uns mesos, abans de les eleccions catalanes, l'Oriol Grau a TV3 doncs, intentava com a criticar el paper que havia tingut a TV3 davant de Vox i que sobretot al Fax, crec que era, se li havia donat un espai i que potser no s'havia d'haver fet i tal. I estaria d'acord perquè Vox no tenia representació al Parlament de Catalunya, ni tenia representació, crec, que cap ajuntament ni res, i ni diputació, i per tant, bueno, doncs potser se li ha donat un espai que no mereixia en una televisió pública, no? En els privats, doncs, bueno, jo crec que ara ens estem donant compte que sí que li hem donat més paper del que se li havia de donar a l'ultradreta. És un partit doncs, que defensa algunes polítiques que crec que no han de tenir cabuda als mitjans de comunicació. No es pot permetre, segons quines denúncies o segons quins arguments en una tertúlia o en un espai. Un altre tema és que ells el tinguin i dins una tertúlia de periodistes puguem estar parlant sobre això i podem estar analitzant quin és el fenomen que té això. Tampoc hem d'oblidar que Vox ha aconseguit ser tercera força al Congrés dels Diputats a Madrid. A Catalunya doncs, va aconseguir una representació molt elevada. Jo crec que això sí que ho hauríem d'analitzar des dels mitjans i els periodistes. Ara, donar un espai a segons quins arguments... aquí ja entra els meus dubtes i hauríem de veure com hauríem de fer exactament perquè ens està passant el que va passar a la cadena SER, doncs haver de veure i haver d'escoltar algunes coses que no hauríem d'escoltar, i menys en un debat polític. És un debat realment interessant que hem de fer els mateixos mitjans de comunicació, la societat en general, en relació a Vox. L'altre tema que volíem comentar amb tu, com deia al principi de l'entrevista, Aleix, és el tema de la pandèmia, perquè fins i tot no sé si la pandèmia o la gestió de la pandèmia de la presidenta de la comunitat està sent molt motiu de debat en la campanya electoral, però també des d'un punt de vista més personal teu, com ho estàs vivint? Tu vius a Madrid, treballes a Madrid, la gestió de la pandèmia és molt diferent a la que s'ha fet a Catalunya. Es posa molt d'exemple tot el tema de la restauració. Aquí tot tanca a les 5 de la tarda, en aquests moments. Hi ha hagut èpoques que fins i tot hi ha hagut restriccions més fortes i, en canvi, a Madrid s'ha consolidat aquesta idea de que, en fi, es pot anar a sopar, es pot anar a sortir fins a les 11 de la nit, si no m'equivoco, que hi ha el toc de queda.
Quina sensació tens personal, barra professional, sobre la diferència en la gestió de la pandèmia entre la Comunitat de Madrid i Catalunya? Doncs mira, barra em dius personal professional, hi hauríem d'afegir un tercer, ser francès o no. Perquè ser francès o no a Madrid canvia molt, canvia moltíssim, canvia moltíssim. Professionalment, doncs comencem professionalment. T'ho explico des de l'experiència en el programa que jo estic ara a Madrid Directo. Hem estat molt pendents del tema de l'oci nocturn, entre cometes, entén-me, nocturn fins a les 11 de la nit, el moviment que hi ha hagut de les persones fins a les 11 de la nit i sobretot el fenomen aquest dels francesos. Ets francès i pots fer el que et doni la gana, arribes per Barajas i fas el que et doni la gana. És literal, fas el que et dona la gana, literalment. I no passa absolutament res. I nosaltres hem sortit, i jo mateix he sortit per la capital a fer reportatges nocturns i són les 2 de la matinada i en sec veus una finestra en un edifici amb llum i hi ha 15 persones a dins sense cap mena de problema. I nosaltres, que ens encanta la marxa i que ens agrada molt posar-nos fins on potser no hauríem d'arribar, doncs truquem a la porta, ens obren i veiem amb els nostres propis ulls que allí hi ha molta gent que no hi hauria de ser, gent que no hauria d'estar junta en un espai. Llavors, què passa aquí? A Madrid és campixa, que diríem a Catalunya? Doncs una mica, doncs una mica. El que em sorprèn molt, personalment també, doncs és la comparativa de dades entre Madrid i Catalunya, on sobretot a la zona de Barcelona tenim una densitat de població molt semblant i les dades tampoc són tan diferents, com perquè en un espai, en una Catalunya com la dels últims mesos, doncs estigui tot absolutament tancat i la restauració doncs hagi de tancar a les 5 de la tarda, no es pugui servir sopars, la gent hagi tingut tants problemes de mobilitat, sobretot el confinament ja, no només comarcal, sinó municipal. Aquí fa mesos i mesos i mesos que això no passa a Madrid. Jo tinc família repartida fora de la ciutat i jo he pogut anar a veure'ls en alguns moments amb la distància i evidentment, complint-ho tot, però hi hem pogut anar sense cap mena de problema. Després hi ha la responsabilitat personal de cadascú. Doncs, aquests familiars des de Nadal que no els veig. I perquè em sembla de sentit comú, no? No fer aquestes coses, sobretot jo que estic tractant amb moltes persones cada dia per la meva feina. Però ja et dic, les dades no són tan diferents com per dir una gestió ha estat bé en un lloc i bé en l'altre o malament en un lloc i malament en l'altre, perquè jo crec que ni Madrid havia d'haver sigut tan permissiva, perquè probablement doncs, hauríem evitat sobretot moltes morts, perquè és on hi ha la diferència sobretot de dades entre Catalunya i Madrid, les morts, i Catalunya jo crec que no havia d'haver sigut tan restrictiva, sobretot perquè tenim zones de densitat de població molt baixa on no es pot prendre les mateixes mesures a una Barcelona o l'àrea metropolitana de Barcelona que la Vall d'Aran, crec jo. O sigui, no té res a veure. Un altre tema és la mobilitat entre alguns punts més turístics. Però jo crec que amb això s'ha equivocat. El que passa és que és molt difícil de poder valorar, perquè després també veiem experts doncs, que un defensa que les escoles haurien d'estar buides, que no hi haurien d'anar a classe, uns altres que no, que es pot fer. Després et surt el Procicat i t'ho canvia absolutament tot. Després et surt Fernando Simón i et diu que bueno, que anem bé, que no ha afectat tant i que ja està. Arriba un moment que costa molt, i entenc a la població que estigui enfadada i que no sàpiga al final què és el que ha de fer exactament, perquè cadascú diu una cosa diferent, cada comunitat autònoma pren unes mesures diferents i al final no saps quin és el model a seguir, si un o l'altre. Escolta, Aleix, acabo. No sé si fa temps que no vens a Tarragona i si en tens ganes o, en fi, això ho deixes per de cara a l'estiu a veure si millora tota la situació epidemiològica. Vaig venir per Nadal, aprofitant que com a periodista tinc el paperet per poder moure'm, i vaig venir per Nadal 3 dies. No he vingut més, per responsabilitat no he vingut més, i també, bueno, aquí he de ser una mica egoista, eh? Aquí em puc moure una mica més a Madrid que no passa, ara, que no passa ara, a Catalunya. Ara t'ho anava a dir, tens més mobilitat interna a Madrid que no pas si vens a Tarragona. Clar. I mira, prefereixo tampoc moure'm molt, que crec que per responsabilitat doncs no ens hem de moure.
moure fins que tot això almenys estigui molt millor i ens vacunem, a veure si arriba, si arriba. Va bé la campanya de vacunació a Madrid, tens aquesta sensació que va millorant i la sensació que teniu aquí és similar a la que podem tenir a Catalunya en el sentit de dir que de cara a l'estiu la cosa pot millorar de manera ostensible? Doncs pel que fa a l'organització de vacunació està molt bé, està molt bé. Jo ho he pogut veure en primera persona treballant i està molt bé. La gent, els sanitaris que estan vacunant, doncs ho porten tot supercorrecte i va molt bé. La gent sí que va tenir una mica de dubte quan es va parar el tema de l'AstraZeneca, que és no, que sí, que ara posem la segona, que no la posem. Això sí que ha generat molts dubtes i tothom anava i deia, i a mi no pots posar la de Pfizer o la de Moderna, no és possible. I era un debat que estava allà. Però jo no sé com arribarem a l'estiu, eh? No ho tinc molt clar. A veure si realment les vacunes arriben com han d'arribar, perquè fins ara no està sent així. Però si arriben, doncs perfecte. I si no, doncs haurem de prendre paciència i un altre estiu amb les restriccions i ja veurem, sobretot cap a la tardor, a veure com va. Restriccions, si em permet la broma, restriccions que tindrem bàsicament a Catalunya i no tant a Madrid. Correcte. Això segur, això segur. Llàstima que aquí no tenim platja, saps? Per compensar-ho una mica, dius, ja que no tindré més mobilitat ni de la platja, però no la tenim. Només faltaria que Madrid tingués platja. Aleix Poblet, escolta, ha estat un plaer conversar amb tu una estona. Si igualment. Els oients de Ràdio Ciutat de Tarragona no sabien qui era l'Aleix Poblet, doncs que sabien això, que és un periodista de Tarragona que treballa a Madrid, que el poden veure cada dia el programa Madrid Directo de Telemadrid, la televisió pública madrilenya. I ja porta uns quants anys a la capital espanyola. Aleix, moltes gràcies per comentar amb nosaltres, en fi, tot el que també hem vinculat a la campanya política i també a la gestió de la pandèmia. Moltes gràcies, molta sort, que vagi molt bé, bona feina. Igualment, gràcies. Gràcies. Aleix Poblet, avui periodista tarragoní a Madrid, protagonista del Tarragona 100%. Tarragona 100%. Ricard Lahoz.